Paco Seirulo va ser una persona importantíssima al Barça com a mà dreta de Johan Cruyff com a preparador físic. Després ha estat molts anys amb Guardiola, amb diferents entrenadors, àrea de metodologia del Barça. Jonathan Giraldez ha guanyat la Champions amb el Barça femení. També Lluís Cortés va ser un gran entrenador. Xesco Aspar va ser campió d'Europa amb el Barça d'handbol i ara és tot un personatge del món de la comunicació, del coaching. Vaja, és increïble. Rafael Pol, que ara per cert passa uns moments complicats, li enviem des d'aquí una abraçada ben forta, ha estat la mà dreta de Luis Enrique en diferents equips, a la selecció espanyola, al Barça, al Paris Saint-Germain. Podrien seguir així amb molts noms de gent important a Catalunya que ha passat per l'EINEF, que ha passat per una formació, ja sigui com a alumne o com a professor. Pep Segura, per exemple, va ser director esportiu del Barça. Doncs tots ells tenen en comú això, el seu passat a l'EINEF. I és que avui volem, en el Connexió EsportCat, parlar de l'EINEF, també de l'Escola Catalana de l'Esport i parlar de la formació al nostre país, la formació esportiva, perquè hi ha molta gent que fa del seu hobby, la seva passió, la seva feina. I per això avui tenim un programa interessant en aquest aspecte. Arrenquem el Connexió EsportCat. Doncs volem parlar de formació esportiva i no puc estar millor acompanyat avui amb l'Eduard Inglés, director de l'EINEF, benvingut al Diari Esport, benvingut al Connexió EsportCat, i la Gemma Vilaró, directora de l'Escola Catalana de l'Esport, benvinguda. Gràcies per estar aquí. A veure, primer de tot, perquè la gent ho entengui, quina diferència hi ha entre l'INEF, l'Institut Nacional d'Esport de Catalunya, d'Educació Física de Catalunya, i l'Escola Catalana d'Esport? Com ho diferenciaríem? Potser començo pel que ens uneix, no? Que és la formació en l'àmbit esportiu, i la diferència estaria en el moment en el que apareixem, no? La part de l'INEF, i ara deixaré la Gemma que expliqui la part de l'escola, és la part universitària. Si oferim graus universitaris, el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, màsters, que seria el següent cicle, i fins a acabar l'etapa formativa amb el doctorat. I l'Escola Catalana? En el nostre cas, comencem la formació, és a dir, fem la iniciació, comencem per un voluntariat, fem una iniciació sempre vinculat a modalitats esportives. Nosaltres fem formació de tècnics d'esport i, per tant, ens centrem molt en aquella formació de futbol, de tennis, de bàsquet, de natació, de qualsevol modalitat esportiva, i també fem aquest itinerari esportiu formatiu perquè els alumnes que vulguin puguin continuar graduant-se a l'INEF. I després ens tornem a trobar amb l'INEF, amb alumnes que continuen. Per tant, és molt complementari, no? Vull dir, no és competència, sinó que una No, cosa i l'altra suma, no? En cap cas. Absolutament. De fet, i ja ho estava començant a apuntar la Gemma, no? Tenim escoles de formació de tècnics depenent de l'Escola Catalana de l'Esport a dintre els centres de l'INEF, per tal que l'alumnat que es forma amb el grau universitari i màsters tinguin també la possibilitat, si no ho han fet abans, de fer aquesta formació paral·lela en formació de tècnic al mateix temps que la universitària. Quines titulacions tenim a l'Escola Catalana? A l'Escola Catalana tenim, com et deia abans, primer un voluntariat, que és com sempre diem, és un tast, no? És aquell coquet de dir m'agrada la formació de tècnics, em vull iniciar amb aquest tema, i per tant és una formació pel voluntariat. I després tenim ja cicles formatius, és a dir, els ensenyaments esportius estan regulats des de fa uns quants anys, i per tant es poden estudiar com una FP, amb el seu format de bloc comú, específic, període de pràctiques, amb centres de treball. Després hi ha la formació oficial, encara no acadèmica, però que també està arreglada, també depèn del Ministeri, i aquesta a Catalunya només es pot fer a través de l'Escola Catalana, i aquí tindríem un munt de modalitats. Parlem d'uns 400 cursos l'any, és a dir que la formació... I ara que em deies això dels cicles formatius, jo porto el meu terreny, he estat molts anys a Barça TV seguint el futbol base del Barça, hi ha moltíssims alumnes de la Masia que diuen, no sé què estudiar, i acaben fent fan cicles formatius. Però nosaltres ara tenim dos alumnes justament fent la formació de tècnics d'esport d'handbol, el Peter Cicusa i l'Àlex Ugalde, estan justament ara fent la formació de tècnics d'esport d'handbol, que són esportistes del Barça. Sí, perquè la Masia no només hi ha de futbol, sinó que hi ha cada vegada més esports, i cada vegada ja intenten que els nois no s'entrin només amb l'esport, sinó que tinguin aquesta vessant acadèmica, i cada vegada hi ha més gent
I és molt interessant això que dius, perquè a més, al final aquests alumnes, ells venen d'aquest àmbit esportiu, és la seva vida. Clar. Per tant, si ells ja, mentre estan formant-se esportivament, doncs també fan aquest bagatge, crec que surten amb moltes més opcions després de futur, de fer de la seva passió també la seva professió en un futur. Per tant, és molt interessant. Clar, i dèiem abans, Eduard, citàvem casos d'èxit, no? Hi ha moltíssims més, no? M'he deixat, per exemple, Jordi Fernández, que és molt bèstia, entrenador a la NBA, han passat a l'INEF Lleida. Clar, suposo que un està orgullós de dir, ostres, quanta gent ha sortit d'aquí i quanta gent realment... ja no és simplement els èxits esportius que aconsegueix, que són molts, sinó que són referències. Una figura com Paco Seirulo és una referència mundial, no? I ell sempre parla amb orgull del seu passat a l'INEF, en va ser director. Sí, i tant. Per això nosaltres és un absolut orgull, no? Tenir figures com aquestes al màxim nivell en tots els àmbits que toquem, no? Perquè són molt mediàtics els entrenadors, els preparadors físics d'equips de gran nivell, però tenim gent a la part de salut amb referència, a la part de gestió, a la part d'activitats de turisme actiu, medi natural. O sigui, realment, totes les vessants dels nostres estudis acaben amb casos d'èxits i de referència mundial. Explica'm què té a veure l'Observatori Català de l'Esport amb l'INEF. Quina relació hi ha? L'Observatori Català de l'Esport està sota el paraigües de l'INEF, però evidentment sota el paraigües de la Conselleria d'Esports, no? I l'objectiu és recollir les dades de l'esport català, de tot el teixit associatiu i esportiu català, per tal de donar aquesta informació a l'abast de qui ha de prendre les decisions polítiques, no? Al final recollim en diferents dimensions les dades que defineixen l'esport català i això ens permet, a base d'estudis, donar resposta a les necessitats de la societat. I en aquest sentit, Gemma, el Registre Oficial de Professionals de l'Esport de Catalunya, el ROPEC, també és una eina important, no? És una eina molt important i que també ajuda a tancar un cercle. Des d'aquí a Catalunya, com a pioners, que moltes vegades en l'àmbit de l'esport ho hem sigut i en l'àmbit de gestions de professions i de qualificacions també creiem que ho som capdavanters. L'any 2008 es va aprovar per primera llei a tot l'Estat, la llei de la regulació de les professions de l'esport. Això va donar un pas endavant per la tema de la regulació, d'evitar l'intrusisme, de que totes aquelles persones que treballin en l'àmbit de l'esport estiguin regulades, i sí que hi ha els graduats i llicenciats sí que tenen el COPLEF, que és un col·legi professional, però la resta no tenia cap vinculació. Qualsevol persona podia treballar en un àmbit com és això, entrenador de futbol, entrenador o un gimnàs. Jo recordo quan jo començava, hi havia molts pares, hi havia gent que posava bona voluntat, que això no es nega, però que no eren professionals. I avui en dia l'alabí d'un equip d'handbol o de futbol és té un entrenador que està al ROPEC, no? Al registre oficial. Clar, això es va aprovar aquesta llei l'any 2008, hi ha hagut algunes modificacions i sempre diem que és una llei molt viva. Tenim en aquest moment gairebé 58.000 registrats al ROPEC. Jo tinc aquí les dades i he al·lucinat bastant, no? L'any 2023, 52.517. Doncs ara 57.780 data d'avui. No para de créixer. No para de créixer. Clar, jo, entre monitors esportius, entrenadors esportius, directors esportius i professions d'educació física... Doncs és un número que va creixent i això vol dir que alguna cosa estem fent bé, no? Que hem fet molta pedagogia. Sí que aquesta llei té un règim sancionador, però nosaltres sempre diem que això no és el que la fa potent, sinó el que la fa és la pedagogia de que això, tots els nens, de tots els clubs, els pares que volen ajudar que es treguin una titulació, i crec que s'ha fet un pas molt important amb aquesta regulació de professions que, de fet, és l'única comunitat autònoma que la tenim totalment desplegada. Es parla d'una possible llei estatal, però, i sempre de la mà, evidentment, dels nostres companys de l'INEF, del COPLEF, de tots els agents, perquè una mica el que es fa és es veu el pols del sector esportiu, no? El sector esportiu professional, que és una vessant nova. Clar, però potser hem de trencar una mica amb aquesta idea que algú pensa, bé, jo em vull dedicar a l'esport, però només podré viure de l'esport si sóc un esportista de superelit. Soc jugador del Barça, soc jugador de la Penya, soc jugador d'un equip d'hoquei, però és que hi ha molta més gent que pot fer de la seva passió, del seu hobby, la seva feina, no? Vull dir que i no és només aquesta part alta de la piràmide, no? Que veiem de l'esport d'elit dels esportistes, sinó que hi ha molts professionals, cada vegada més, que s'hi dediquen i que s'hi dediquen de manera professional 100%. Sí, absolutament. De fet, que hi hagi aquesta punta de la piràmide amb tant d'èxit a Catalunya, crec que és precisament, i
i ho podem dir nosaltres amb totes les lletres, no? Perquè hi ha aquesta base que és la formació a tots els nivells, no? La formació de tècnics, esportius, entrenadors, monitors, etc. I la formació de professionals qualificats a nivell universitari, que és la part que ens toca a nosaltres, que nodreix totes les peces que faciliten que arribem a tenir aquesta punta de piràmide, no? La part de preparació física en un equip, la part de nutrició, la part de prevenció, readaptació, juntament amb tota la part de gestió, direcció esportiva. Tot això és el que, entre uns i altres, no? Referint-nos a l'escola i a l'INEF en aquest cas, acabem conformant, no? Jo sempre dic que un dels meus referents és Albert Puig, que va ser director del futbol base del Barça, i ell sempre em diu una frase que parlem. Diu, clar, Catalunya, el Barça és molt important, però és com la punta, i quan parlem de la Masia, del futbol base del Barça, que és una cosa que avui en dia està molt... Ell sempre em diu, és que això no seria possible sense el que hi ha a Catalunya, sense els altres clubs catalans, sense tota aquesta base, sense aquesta formació. O sigui, si tu agafes el que fa el Barça i ho portes a un altre país i no tens Catalunya al darrere, no funcionaria igual. I jo crec que és una cosa que es parla poc, no? De que ostres, sí que és veritat que el Barça és el club número 1 de Catalunya, però que tot el que hi ha... És un model molt particular. Tot el que hi ha al darrere és... Un model de molt de teixit associatiu, de molt teixit de tot. A nivell d'esport, hi ha el futbol i també en altres esports, no? En bàsquet, vull dir que hi ha molta base a Catalunya, molta gent que vol jugar i molts professionals que s'hi volen dedicar. Molta. O sigui, els números, és un número, abans deies tu el del registre, en formació et podríem dir el mateix. Veiem aquest creixement d'implicació de les persones que volen fer aquesta formació esportiva, tant als 16 anys, que és la mínima edat, perquè s'ha de tenir, evidentment, l'ESO, perquè és formació que és oficial, fins ara, com hem detectat, que hi ha gent d'una determinada edat doncs, que recupera el seu hobby o la seva modalitat esportiva per fer-ne doncs, un pas més i fer-se tècnic. No? Clar, perquè quines sortides professionals té tot això? O sigui, ho hem estat una mica desgranant, no? Però que si jo em vull dedicar, soc un estudiant que tinc 17-18 anys i vull estudiar INEF, quines sortides tinc? Tenim l'àmbit del rendiment esportiu, potser és el que més hem tractat avui en el temps que portem, però va acompanyat de l'àmbit de la salut en tots els moments de la vida, o sigui, millora la qualitat de vida tant dels esportistes com dels que s'hi estan posant, no? Allò, els nens i nenes petits, gent adulta, jove, gent gran, la part de gestió, direcció esportiva, gestió d'instal·lacions, gestió d'equipaments, la part de turisme actiu, activitats en el medi natural i la part de l'educació física, que sobretot se centra, però no només en els instituts, no? Perquè cada vegada hi ha més oferta, no? Cada vegada hi ha oferta pública de més qualitat i cada vegada hi ha més possibilitats perquè jo sóc un estudiant i m'ho pugui fer a la meva vida, no? Vull dir, que tingui aquestes possibilitats perquè cada persona té unes aspiracions diferents, no? I uns gustos diferents i que es pugui adaptar a tothom, no? Sí, la formació de tècnics està molt pensada a fer-ho així, d'una manera modular, que es pot anar fent per blocs, que tot és acumulatiu, una formació sumativa que la tens actualitzada sempre i que per tant doncs, et serveix, no? Vols fer natació però vols fer socorrisme, hi ha una part comuna doncs, que no l'hauràs de repetir. Després també és molt important el que dius, això d'itineraris que es fan nous. Per exemple, des de fa 5 anys, aquesta és la 6a promoció, hi ha un itinerari formatiu de batxillerat a 3 anys, més un cicle formatiu de grau mig, d'atletisme, bàsquet, handbol, la modalitat que triïs, doncs que dona moltes opcions amb un estudiant que diu jo no vull deixar de fer esport, vull saber una miqueta més, però tampoc vull deixar d'estudiar, i després poden acabar el seu itinerari doncs, a la universitat. I per tant, cada vegada s'estan buscant més fórmules que són més facilitadores perquè els alumnes puguin fer al final doncs, la seva formació de tècnics i continuar amb la seva formació acadèmica que els interessi, sense perdre de punt de vista no, la formació oficial. Clar, perquè tots hem començat de petits a l'escola fent esport, després molts s'hi acaben dedicant, però més enllà del practicar, és això, que cada vegada la gent veu més opcions de dedicar-me a això, no? De dir, ostres, és que aquesta pot ser la meva feina, no és només una activitat que jo faig a l'hora de lleure al marge de la meva professió. Això jo crec que és bonic, no? Que, ostres, és un luxe, a mi em passa, soc periodista i dic, és que és el que m'agrada. I hi ha gent que malauradament no ho pot fer, no? Ha de tenir una feina que potser no li omple tant, però en aquest cas s'ajunta una mica tot, no? Sí, no, per nosaltres evidentment és preciós, no? És pel que treballem, no? Al final que la gent faci esport però entengui
que requereix de professionals qualificats i formats, sigui el nivell que sigui, en cadascuna de les etapes de la vida o de la pràctica que facin, i que, per tant, doncs es dona la importància a les entitats que fem aquesta formació, no? Això és un canvi, no? Si practica esport, entenent que practicar-lo implica anar de la mà de professionals de qualitat. Perquè quina importància té, per exemple, tenir un graduat de CAFE? Vull dir, què hi ha al darrere d'això? Una carrera universitària, no? Clar. Com qualsevol altra, i per tant una formació de qualitat, allò, amb totes les lletres, no? I lligat amb el que ens deia també la Gemma, no? De la llei de professions de l'esport, etc. O sigui, una professió. Al final, a darrere d'aquesta formació hi ha una professió, no? Que és la d'educadors físics esportius, que porta, diríem, aquest segell de qualitat en el desenvolupament d'aquesta feina. No? I per tant, no és el mateix anar a córrer o a entrenar sol que anar-hi amb unes consignes clares, no? D'algú que ha estudiat per això i que et pot dir com, quan ho has de fer i amb quina intensitat, no? I això parlant d'un àmbit, podríem aplicar-ho a tots els àmbits que hem comentat. És que és important això, no? Perquè potser hi ha qui, vist des de fora, pot pensar no, això a nivell professional són els clubs d'elit o és l'entrenador. No. La iniciació ha de tenir professionals ben formats, molt important, ben formats, amb llocs que siguin reconeguts, que siguin titulacions oficials, que hi ha molt intrusisme també en l'àmbit formatiu, i això també hem de vetllar perquè... Què s'ha de fer contra això? Com es lluita? És difícil, És difícil. És molt difícil perquè la formació online, per exemple, fa molt de mal en aquest sentit, perquè nosaltres som defensors de la formació online i formació híbrida, formació semipresencial, flexible, però en l'àmbit de l'esport és molt important haver-hi una càrrega presencial. Hi ha àrees, i l'Adeu també suposo que estarà d'acord, que hi ha àmbits que no es pot fer d'una manera online. Surten moltes empreses amb formacions online que no estan donant aquesta formació adequada. Llavors a la gent que li hem de dir que s'ho mirin bé, que mirin que sempre siguin formacions reconegudes i oficials. Penso que això és bàsic. És com quan et compres un producte, mires a veure quina marca hi ha al darrere que em doni una seguretat. Aquí encara més, que t'estàs formant tu, et costarà uns diners. Posaré un exemple molt clar. A l'àmbit del socorrista, que també està regulat per la llei de professions, doncs aquest any hem trobat moltíssimes empreses que fan formacions online de socorrisme. Evidentment, aquestes persones no surten preparades, doncs això ho podríem extrapolar en molts àmbits. Intentem sempre que l'usuari que es preocupi de buscar formació que sigui oficial i que li serveixi per entrar al registre, que voldrà dir que si entra al registre té aquell símbol de qualitat, com deia abans l'Edu, que pot treballar amb el sector esportiu. Això és molt important. Sí, i és cultural, no? Al final ho hem d'anar transmetent i per tant agraïm que també ho puguem fer de manera pública aquí, no? Que la gent ho vagi sentint i vivint. No? És molt important. En altres professions la gent no s'ho planteja. D'anar... No aniria jo a un metge que no s'ha tret la carrera. Exacte, sempre ho hem dit. Escolta'm, a veure què em faran. Estic jugant amb la meva salut. Quan faig esport, també jugo amb la meva salut. Per això dic que és cultural, no? Perquè la gent ha d'arribar a tenir aquest mateix pensament. Sí, s'ha de fer molta pedagogia, que és el que diem. Vés a saber on no té el títol. No puc anar a entrenar o... I a més, en l'àmbit de l'esport, que treballem amb persones, per tant, hi ha un valor de salut, de seguretat, que no el podem obviar, no? Clar. Abans hem citat noms com Pep Segura, com Lluís Cortés, per exemple, ells eren de l'INEF de Lleida, no? No hem d'oblidar que l'INEF no només està a Barcelona. Sí, i tant. Tenim 3 centres, l'INEF de Barcelona, l'INEF de Lleida i l'INEF Pirineus, que ara fa 4 anys que existeix, i per tant anar ampliant encara més aquesta oferta formativa també al territori. Això t'anava a preguntar com està anant l'INEF Pirineus, quina filosofia hi ha al darrere d'aquesta aposta, com ho veus? Està anant molt bé, estem molt, molt contents, tant nosaltres des de l'INEF com crec que ho podem dir a nivell de conselleria i per tot el país, i també pel territori, no? Com deia. Portem ara, és el 4 curs que hem engegat, per tant aquest any acabarà la primera promoció, després dels 4 cursos de grau, i l'origen del projecte és crear una formació que no només sigui el grau en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, sinó aplicar-lo i especialitzar-lo directament a activitats i esports de muntanya, neu i riu, que és un producte estrella a Catalunya, i no teníem aquesta formació de nivell qualificat universitari com a oferta als Pirineus, i ens atrevim a dir que a Europa, no? I hem sigut el centre inicial i volem ser el centre de referència amb aquesta formació a Europa. Créixer, no? I no sé si també en tots els cursos que es fan a l'Escola Catalana hi ha la voluntat de seguir creixent, de seguir ampliant... Sí, de fet nosaltres és un dels nostres motius de tirar endavant, sempre créixer, sempre
sense perdre la qualitat. Penseu que som Clar. administració pública i que, per tant, estem lligats a uns pressupostos, a una sèrie de recursos, però que sí, la nostra voluntat és créixer sempre o donar la mà a qui vulgui créixer, que també és molt important. Amb el nostre punt de vista també aquest valor és molt important. Obrir portes a qui vulgui col·laborar i que vulgui ajudar i que pugui també entrar en l'àmbit esportiu i formatiu, sempre de qualitat i de referència. I un aspecte que volia preguntar és l'aspecte del gènere de les dones. Cada vegada hi ha més dones incorporades al món de l'esport, però encara hi ha molt camí, no? Com en tota la societat, amb tot aquest aspecte d'igualtat de gènere, encara hi ha molt recorregut, no? Jo, per exemple, tinc ganes que un dia una entrenadora entreni ja no dic el primer equip del Barça, però a nivell professional, i que cada vegada... Això arribarà, jo penso que arribarà. És un tema d'anar emmirallant, hem d'anar a poc a poc, i sobretot amb el que és això, entrenament de modalitats esportives. Al final no deixa de ser un mirall, i si no n'hi ha, costa molt de buscar aquest referent, aquest mirall. I després venim d'un històric cultural, que deia abans l'Edu, que hi ha modalitats que són eminentment, que han pujat amb un biaix de gènere, tant per una banda com per l'altra, amb modalitats molt femenines i modalitats molt de gènere masculí. Gimnàstica, no? Exacte, o patinatge. Llavors, penso que això s'està fent una gran tasca des en aquest moment la Conselleria d'Esports i amb els seus antecessors i per tant s'està treballant molt amb això. Però sí que és cert que a vegades costa molt buscar que una noia vulgui ser entrenadora de futbol o entrenadora de bàsquet perquè no perquè no hi hagin els mitjans, que sí, perquè és una voluntat que pot fer-ho, però sí que a vegades jo penso que falten aquests referents o miralls que mica en mica ho anirem aconseguint. No sé si l'Edu està d'acord o no. Però... Sí, per nosaltres és una assignatura pendent, però que és menys pendent. Ja estem ara mateix per sobre del 30% en nou accés segur que fa 10 anys eren unes xifres això anava a dir, molt estàvem inferiors, per sota del 20 i portem 4 o 5 anys creixent progressivament i amb la inclusió d'INEF Pirineus encara hem crescut més i ens ha ajudat molt aquesta mitjana perquè portem els 4 anys d'existència d'INEF Pirineus propers al 50-50 amb els de primer curs de grau allà, no? Clar, jo, per exemple, poso l'exemple del futbol femení, no? L'impacte que està tenint, el que està creixent, amb el Barça una mica com a bandera, però també hi ha el bàsquet femení, que fa anys que també està tenint molt pes, i penso, segur que de totes aquestes jugadores, l'Alexia, l'Aitana, la Patri, que dèiem, estic convençudíssim que hi ha alguna d'elles que quan es retiri, sabem que d'aquí molts anys, voldrà seguir i dedicar-se, i ser entrenadora o ser directora esportiva, i a partir d'aquí ja tenim aquests referents com a jugadors, però com a entrenadors, aquests referents que farà que s'emmiralli. Necessitem aquests referents com a perquè entrenadors. Perquè costa molt, no? La Natàlia Arroyo, dius, ostres, una referent, però malauradament és l'excepció avui en dia, no? Sí, hi ha modalitats que sí, per exemple, tens una vela, tens una natació, que sí que tens referents, entrenadors, directors esportius, noies que fan uns grans resultats a tot arreu, però sí que hi ha modalitats com el futbol o el bàsquet que costa una miqueta més, però jo penso que és qüestió de temps, que no ens hem de posar nerviosos, no? Que ja hi arribarem. Però s'està treballant amb això, no? I tant, s'està treballant. Per exemple, aquest any, ara que ho deies, mentalment estava veient el grup classe d'aquest any del batxillerat més cicle és pràcticament paritari. O sigui, és meitat de grup nois, em sembla que dels 35, em sembla que estem parlant de 14 i... Sí, és gairebé paritari. O sigui que, clar, i l'any passat no ho era. I l'anterior menys. Llavors, i segurament l'any que ve hi haurà més nenes que voldran venir a fer això perquè tenen alguna amiga que ha fet això i li ha interessat molt. Clar, això és el boca-orella i és... Estic d'acord que és temps, però és temps de qualitat, no? De qualitat, o sigui, temps fent coses perquè això passi, que és el jo crec que seria interessant que l'esport no sigui la conseqüència de la societat, sinó que pugui ser motor, que pugui anar per endavant, no? Que diguis, la societat està avançant, però i si podem nosaltres donar un pas i fer d'exemple, seria important. I ho és, de fet ho és. D'això, els dos que estem aquí estem convençudíssims que sempre hem un pas endavant en moltes coses. Això és important, que no et vegis arrossegat per la onada, sinó que la lideris, no? En aquest sentit. L'esport ho genera en molts àmbits i també en aquest cas amb el gènere. L'exemple del Barça femení és claríssim. No només està generant més futbolistes noies i nenes. Segur que està generant més esportistes, noies i nenes. És que estic segur que totes les noies, per exemple, que van al Johan Cruyff i veuen aquestes jugadores, potser diuen, és que jo em vull dedicar a això, i si no és en futbol, és en bàsquet, és amb la pràctica de l'esport. Amb la pràctica de l'esport femení. I també amb feina. I després amb feina, sí, perquè és cert que, a veure, potser tu deies abans, ho penses com una professió, potser quan ets jove no podràs viure d'això, però tal com està muntat ara l'àmbit esportiu com a professió, sí que cada vegada més es pot viure de la gent que es dedica a l'àmbit professional. I sobretot és important també
que es pugui també compaginar, no? Sí, o sigui que hi ha moltíssima gent, la majoria, que té una altra feina, però que també dedica temps a això, perquè és evident que els recursos a vegades són limitats i has d'arribar a final de mes, no? I potser no t'arriba, però tu pots organitzar... Tens un complement. Tenim també horaris més o menys... Conciliadors. Que no només et permeten conciliar-ho amb la família, sinó que també tens temps per dedicar-ho a això, no? Quanta gent hi ha que... Vull dir... Molta. Jo podria dir que la majoria, no? Els cursos que fem de formació de tècnics en cap de setmana, fem molta oferta de cap de setmana i més de la meitat són, molta més de la meitat són gent que fan altres tasques i que a més es treuen el títol de tècnic per compaginar el que tu deies, no? Clar, que si es pot dedicar 100%, mira... Exacte, l'objectiu és que es dediquin 100%. Que evidentment tenim un altíssim percentatge d'inserció laboral i evidentment amb jornades completes i amb llocs importants, no, professionalment, els que acaben de grau, màster... Si jo vull ser l'entrenador a la B d'un equip d'handbol, és probable que amb això no m'arribi, però, escolta'm, potser si puc compaginar-ho amb una altra feina, millor. I si després tinc aquesta possibilitat de dedicar-me només a això, fantàstic. Clar, és el que dèiem dels nivells, no? Si en el moment en què accedeixes a un grau universitari ja no seràs el monitor entrenador, sinó que seràs el director tècnic del club, seràs... I podràs dedicar-te a una jornada completa i és una feina que tot depèn, jo penso que és molt complementària la formació de tècnics amb tot aquest nivell de formació. Després tindràs un entrenador del nivell de tennis, per exemple, aquesta noia, la Coco, que ara està capdavant, doncs el tècnic, el Pau Ribas, va estudiar tècnic d'esport de tennis, és a dir, tens gent que també arriba al capdavant i que es dedica professionalment al 100% amb el seu àmbit, però tens tots els nivells i algú que voldrà dir, no, jo més em dedico a una escola d'iniciació. Hi ha molta gent que fa això. Jo només vull entrenar a nens petits, doncs molt bé, ho pots compaginar i ho fas a qualitat. Gemma Vilaró, Eduard Inglés, alguna cosa més que digueu, ostres, vull dir això, vull explicar alguna cosa que ens hem deixat, que voleu destacar dels vostres centres? Pot ser un missatge final d'animar encara més a tothom que ens escolti a formar-se en esport, no? Sigui la formació de tècnic, sigui a nivell universitari, benvingudes i benvinguts. Sobretot, i de qualitat, i que la gent també, que tota la societat faci aquesta pedagogia de dir que no vaig al metge, com tu deies molt bé, si no té una formació, doncs no vaig a fer esport si no tenen una formació adequada. Doncs moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Hem pogut parlar amb el director de l'INEF, amb la directora de l'Escola Catalana de l'Esport i doncs jo crec que ens queden més clars els conceptes en aquest món formatiu de l'esport català, que jo crec que és molt i molt important. Continuem al Connexió EsportCat, és la 8a edició d'aquest programa on abordem tota l'actualitat i molts detalls del nostre esport a casa nostra. I ha d'estar, com sempre, amb nosaltres la Blanca Sánchez. Blanca, què tal? Molt bé, un dia més aquí. Doncs hem parlat de l'INEF, de l'Escola Catalana, ho hem parlat amb els seus responsables, però tu has volgut anar una miqueta més enllà. Has volgut conèixer detalls interessants d'aquestes dues institucions clau en l'esport català. Sí, conèixer una mica més de dins com funcionen els dos centres. Vam anar fins a Montjuïc per parlar amb Francesc Cos, que és professor i a més subdirector d'INEF i que també com a puntualitzar una cosa especial és que Francesc Cos té una carrera molt extensa, va ser preparador físic del Barça durant 12 anys i ara mateix treballa pel Citigroup i ell ens va explicar una mica com funciona l'INEF des de dins. Fa 26 anys que sóc professor d'aquí, però n'hi hem de sumar 5 d'excedència, és a dir, fa 31 anys que vaig entrar a donar classes. Sí, i jo sempre he pensat que hi ha un punt de necessari, és a dir, totes les facultats, si volem que la formació que es dona tingui una gran transferència a lo que és el món real, al món del treball, tant en medicina com arquitectura, com en aquesta facultat, tenim professionals, uns que es dediquen a la investigació i expliquen aquesta investigació que té transferència, i d'altres que han tingut experiència en diferents àmbits laborals, i és allò que transmetem als alumnes perquè és allà on volem que arribin, o és les propostes de treball que tindran s'acosten en aquestes experiències que hem tingut. De fet, els coneixements que expliquem aquí és una fisiologia aplicada, és una biomecànica aplicada, és una anàlisi del moviment, és com prescriure exercici físic en diferents àmbits, perquè aquí tractem el rendiment, tractem la prescripció de l'exercici a la salut, els grans prescriptors d'exercici físic en l'àmbit educatiu,
Els professors d'educació física són els grans herois i també aprenem o ensenyem a gestionar en l'àmbit de la gestió esportiva, perquè passin les coses que han de passar dins un centre esportiu, per exemple, o dins d'institucions esportives. Bueno, és un dia a dia molt dinàmic. Jo els hi dic, ho sento perquè ho he viscut, aquesta és la millor carrera del món. I aquesta carrera, atenció, aquesta facultat és única en moltes coses. Jo crec que és bo que hi hagi un trademark, un segell d'identitat. Aquesta facultat és única, probablement l'única d'Espanya que dona moltíssimes hores de teoria de l'entrenament. És a dir, que en aquest àmbit, per exemple, som molt potents. Som diferenciadors en el que és l'àmbit de la preparació física en esports d'equip. I això se'n reconeix arreu del món. Però som pioners en el que és la prescripció en l'àmbit de l'exercici físic. No podem perdre de vista que el professional que més sap de prescripció d'exercici físic, ja sigui en la salut, en el rendiment, en l'educació, en la recerca, el que té a veure amb el moviment, els professionals més preparats són els que surten en CAFE. Surten molt preparats, però com a totes les carreres la gent té la sensació que, vull dir, avui en dia estem en un mercat, en un món on hi ha molta especialització, on avui en dia els grans staff de les grans institucions són staff molt grans, molt complexes, on busques l'especialització. I per això acabar una carrera i fer un màster té sentit. Però sense fer el màster tenen una preparació de base molt bona. En relació a la gent reconeguda, és que te'n podria dir molts. En l'àmbit de la preparació física, el Rafael Pol, que és el preparador físic de Luis Enrique, però és que me'n deixaria tants, perquè et dic, tots els preparadors físics d'esports d'equip, però tots els professors d'educació física són els grans herois, són els que estan educant els nostres nanos perquè vulguin venir aquí o vulguin o entenguin que la ment sana in corpore sano passa quan ens movem. El moviment, primera, ajuda a tenir un cos sa i això contribueix a una ment sana i sobretot en moltes ocasions ens acosta a la sociabilització i per tant aquestes carreres són imprescindibles. Nosaltres sempre lluitem per més moviment a les escoles i la societat ens dona la raó. A més no podem perdre de vista que parlem de farmacologia. Totes les grans patologies del nostre segle, totes, en la primera prescripció està l'exercici físic. Per tant, el moviment cura, el moviment allarga la vida. Quan parlem d'aquestes persones que viuen tants anys i ens expliquen que fan una dieta mediterrània, ens expliquen que són gent que tenen una vida físicament activa i socialment també activa, de tracte amb els altres. Però físicament, forçosament, ha de ser activa. Segurament molts de vosaltres esteu familiaritzats amb Francesc Cos, aquelles típiques imatges de l'entrenament, i és una d'aquelles persones que estaven al dia a dia del Barça, preparador físic de referència i ara un dels màxims responsables de l'INEF. Ho hem vist des del punt de vista de la persona que s'encarrega una miqueta d'organitzar-ho, de donar classes, però com és l'INEF per un estudiant, per un alumne? Clar, també volíem veure des del punt de vista de l'estudiant com viu aquest dia a dia dins l'INEF i vam parlar amb Elena Ruiz, que és waterpolista olímpica i que ella mateixa ens ha gravat com és un dia a dia normal seu. Hola a tots i a totes, soc l'Helena Ruiz, alumna de primer del grau de CAFE i avui m'acompanyareu a viure un dia amb mi a la INEF. Primer hem començat escalfant una mica per poder començar bé la classe i després hem practicat els diferents exercicis amb les seves progressions que després haurem de posar en pràctica el dia de l'examen. Avui, de les classes que tenia, em tocaven classes pràctiques i la primera és gimnàstica artística, que hem començat a les 8 del matí i hem acabat a les 9:30. Després d'aquesta classe tenim una estona lliure on aprofitem per estudiar i fer treballs d'altres assignatures, ja que d'aquí poc ja tenim exàmens i treballs a presentar, i també aprofitem per anar a esmorzar i estar amb els companys de classe. Avui la classe era pràctica, però les dues altres classes que tenim d'aquesta assignatura són teòriques, on en aquestes classes aprofitem per treballar tots els conceptes per després posar-los en comú a la pràctica. L'altra pràctica que tinc avui és de l'assignatura de motricitat, on amb l'ordinador hem treballat el tema de la lateralitat. I fins aquí el meu dia a la INEF. Espero que us hagi agradat molt i que ens veiem d'aquí molt aviat. Una abraçada. Elena Ruiz, una waterpolista, segurament els que esteu molt avasats en aquest tipus d'esport, doncs la coneixeu, és una esportista important. I hi ha més gent que ha passat per l'INEF, hi ha moltíssima gent, però hi ha un que segurament tothom coneix perquè el que ha fet el futbol femení del Barça aquests últims anys és molt gran. És en Jonathan Giraldez. És l'arquitecte de l'últim Barça campió d'Europa, és un entrenador superreconegut que va venir de Galícia, que
parla un català perfecte, un exemple d'integració. És un entrenador que ara ha pres una decisió valenta, ha anat als Estats Units, i gràcies a la Maria Tiques doncs, hem pogut parlar amb ell i ens ha explicat com van ser els seus inicis a l'INEF, i sobretot és interessant, estigueu atents, el missatge que dona als alumnes de l'INEF, perquè jo crec que val molt la pena. Molt bona tarda, com esteu? Soc en Jonathan Giraldez, actual entrenador del Washington Spirit i exentrenador del Barça femení. Doncs res, a mi m'agradaria només parlar, recordar una mica com va ser els meus inicis a la Universitat de Barcelona, a l'INEF, a Montjuïc. Recordo, tenia 20 anys, just acaba d'arribar de Vigo, no parlava català, no coneixia ningú, però ha estat una meravellosa, personalment, experiència, perquè, bé, tot el creixement a nivell personal, a nivell professional, totes les coses que es van produir, totes les relacions personals amb alumnes, amb professors, crec que gràcies a això, sobretot gràcies al Marc Vives, que va ser la persona una mica que em va descobrir, no? I que em va donar aquella primera oportunitat per poder desenvolupar-me al voltant del futbol. Crec que ha estat clau el meu pas per l'INEF i estic molt, molt agraït. Per mi sempre serà casa meva perquè considero que va ser una experiència increïble i que gràcies a això he tingut l'oportunitat a nivell professional i a nivell personal de continuar creixent i sobretot una mica amb els valors, no? que té aquesta facultat del treballar, del sacrifici, d'anar cap endavant, de treballar. Crec que és clau. A aquesta edat tenir aquest sacrifici, no? d'entendre que s'han de fer moltíssimes coses, no només estudiar, sinó també treballar moltíssim i a vegades a coses que no ens agraden tant, però que segurament tant de bo al vostre futur serà molt important perquè podeu ser bons professionals i sobretot bones persones. Una abraçada. Jonathan Giraldez, jo el veig i em ve al cap Alexia Putellas, Aitana, Patri, aquest equipàs Blanca del futbol femení que ha fet història i que realment és increïble. Jo crec que ho valorarem amb els anys, sí. El que han fet, i és que és un referent. Home, jo Jonathan sempre dic Giraldez. Que jo vaig estar a la final de Bilbao. Clar. I això és... Ho vas passar bé, M'ho vaig passar molt bé i vaig gaudir moltíssim. Un equipàs, sí. I quin mèrit de Jonathan Giraldez, que a més va començar des de baix i després, escolta'm, com a entrenador és que no li pots posar cap però. No, i com a persona jo crec que tampoc. Cap però. Vull dir, una persona excel·lent i després a mi m'emociona això d'un gallec parlant en un català, espectacular, Sí. O sigui, després veus a un Fermín també parlant català. Això ens agrada molt. Sí. Això als catalans ens agrada molt, allò, aquesta integració, perquè nosaltres també quan anem als jocs també ho fem. Totalment. Escolta'm, parlem del català, Escola Catalana de l'Esport. Quina diferència hi ha amb l'INEF? Ho hem parlat amb la seva directora, però tu també has volgut aprofundir una miqueta més. Clar. La Blanca ha fet bona feina aquestes últimes setmanes amb tot l'equip d'esport. Què ens pots explicar de l'Escola Catalana de l'Esport? Doncs vam anar fins allà i vam parlar amb Aleix Duran, que és professor del centre i que, a més, també combina aquestes classes amb la seva feina principal, com diu ell, que és ser assistent d'entrenador al Joventut Badalona. Llavors, ell ens explica com funciona l'Escola Catalana de l'Esport des de dins. Jo vaig començar donant classes del bloc específic de bàsquet, jo soc entrenador de bàsquet i vaig començar donant classes del bloc específic de bàsquet. Et diria que des de l'any 2010, deu fer ja 14 anys, doncs, de diferents nivells, des del nivell 1, el nivell 2 i el nivell 3. I a partir d'aquí, com que també soc llicenciat en INEF, l'escola va començar a comptar amb mi per impartir també aquesta part comuna, i la veritat és que com a professor poder combinar les dues parts i entendre una miqueta de forma global tot el que és aquest procés de formació, la veritat és que em realitza molt i per tant ho puc combinar també amb la meva feina principal d'entrenador i és una cosa que m'agrada i que crec que amb la meva experiència també puc aportar. Com s'ensenya? Bé, hi ha una part de bloc comú que és per tots els esports i que és obligat per qualsevol tècnic esportiu. I aquesta part de bloc comú té 4 assignatures
que es considera que són les assignatures bàsiques per qualsevol tècnic esportiu de qualsevol esport. I a partir d'aquí, doncs el format és el que us comentava abans, una part presencial, una part online i una part autònoma, i una vegada han superat aquest bloc comú, doncs després cada especialitat esportiva té el seu bloc específic, i aquest bloc específic sí que té una part molt més pràctica i molt més adaptada a l'especialitat esportiva en si. Bé, perquè al final hi ha moltes maneres de formar-se i tot el que són estudis universitaris evidentment són molt importants i s'han de potenciar, però també hi ha molta gent que fa molt temps que està treballant en el món de l'esport i que el que busca és regularitzar a nivell de títols la seva situació i tota l'experiència que ja tenen treballant en el món de l'esport, complir els requisits que ara hi ha a nivell de titulacions. I jo crec que és un format que s'adapta tant per gent molt jove que no ha triat el camí universitari, per dir-ho així, o gent d'edat ja més gran que estan ja treballant fa temps en el món de l'esport i que ara el que busquen és, com et deia, regularitzar a nivell de titulacions. Molt interessant també això que explica l'Aleix Duran, entrevistat per la Blanca Sánchez, que també has volgut fer el mateix, no? Sí, escolta'm, ho hem fet amb la INEF, ho fem també amb l'Escola Catalana. Clar, de la mateixa manera... El dia a dia, no? Com ho viuen els alumnes? De la mateixa manera que ho hem vist a Melena Ruiz, també hem parlat amb Martina Ponce, que és estudiant de batxillerat i que també estudia un cicle de handball a l'Escola Catalana d'Esport, i ella mateixa ens explica com és un dia a dia en la seva vida estudiantil. Hola, em dic Martina Ponce i estudio al batxi esportiu Esplugues i estic al centre de Zona Martorell, que és el batxi, i el cicle, que és de l'Escola Catalana d'Esport. I bueno, ara us explicaré el meu dia a dia, un dia sencer, m'entreno i tot. Bueno, ara m'he aixecat fa una hora així i bueno, ara esmorzaré i d'aquí poc m'aniré cap al batxi, que tinc economia i després tindré anglès, que tinc examen. I pues nada, el meu esmorzar és senzill, són cereals amb fruits del bosc i un batut de proteïnes, perquè ahir vaig jugar 2 partits amb el senyor i amb el meu equip i necessito carregar energies per tota la setmana ja i pues nada, i tindré tot el dia complet. Bueno, mentre que esmorzo us explicaré una mica en què consisteix el meu dia, bàsicament. Cada dia m'aixeco, depèn dels 2 dies, dimarts i dijous m'aixecaria a les 6 del matí perquè visc a Barcelona i tinc ara fins a Esplugues. I nada, ja tindria aquests 2 dies, són les hores d'aquest cicle, que estic fins a 1:15. I bueno, ja estic fent el cicle, tinc primers auxilis, bases de comportament, discapacitat, i ja està. I després altres dies tinc el batxi, on faig filosofia, economia, anglès i català. I ja està. I la veritat és algo que recomano molt, porto mesos fent i estic a punt d'acabar el primer trimestre. I és algo que no tothom pot obtenir, en plan entrar, perquè ja et dic, és algo molt excepcional i que s'ha d'aprofitar molt perquè no tothom té aquesta oportunitat. I la veritat és, al final estàs en un lloc on t'agrada l'esport i estàs amb més gent, entonces tens que aprofitar-ho al màxim, i si t'agrada l'esport i això, és perfecte, és un bon lloc. També estàs al costat de la Blume, amb esportistes d'elit, i tens entrenadors que estan a la selecció espanyola, catalana, que han sigut bons jugadors i t'ensenyen i és molt... t'ensenyen molt i aprens molt, la veritat, i al final gaudeixes, perquè si t'agrada l'esport és això, i ja està. Acabo d'arribar a casa i ara dinaré, i justament per dinar tinc macarrons, que són hidrats de carboni,
ja aquest dia avui tinc entreno per la tarda i pues, dinaré, estudiaré una mica, repassaré algunes coses i prepararé l'entreno dels nens petits i aniré cap a l'entreno. Bueno, ara he acabat de dinar i aprofitaré el rato que tinc per estudiar economia i prepararé l'entreno dels nens i perquè dimecres, dimecres tinc l'examen d'economia, entonces tinc que aprofitar al màxim totes les hores possibles per estudiar i avui per la tarda pues, entrenaré els petits i entrenaré jo. Vaya, si te hace unas piernas. Bueno, acabo d'arribar a casa d'entrenar i entrenar els peques i ara com a final del dia soparé pues, carn raurada amb avocati i cherries i m'aniré a dormir d'hora per demà anar a l'insti i descansar bé. I ja està. I això ha sigut el meu dia. Bueno, pues això ha sigut el meu dia a dia, bàsicament. He sigut estudiar esport i ja està. I pues nada, només dir que és una experiència única i que si t'agrada l'esport és perfecte per estudiar. Perquè tens molts títols i tot i al final estàs fent alguna que t'agrada i ho disfrutes. I pues bueno. Escola Catalana de l'Esport, INEF, jo crec que ja ho tenim tots una miqueta més clar, no? Blanca, que l'esport és un hobby, és una afició que tots tenim, però que també t'hi pots dedicar. Vull dir que aquesta gent que té la sort d'ajuntar, com ens passa a nosaltres els periodistes, el nostre hobby amb la nostra professió, doncs és un luxe, no? Jo animo a la gent que, escolta'm, si li agrada l'esport, el viu l'esport la gent jove, per què no? I realment per la nostra societat ara mateix és molt important tenir aquests estudis que relacionin l'esport d'una altra forma, que no sigui només practicant-lo, sinó també estudiant la teoria i poder portar-ho a un altre nivell. Doncs moltes gràcies, Blanca, per aquesta gran feina. Gràcies a tots vosaltres. Encara ens queden programes, encara ens queden més Connexió Sportcat, perquè com esteu veient, potser algú pensava, bé, aquests ja han parlat una mica de tot, ja s'ha acabat això. Doncs no, encara tenim molt més. Les properes setmanes tornarem amb més esport català i no esport català de màxima elit, sinó un esport català que segurament no té tanta visibilitat en altres mitjans, però que aquí li podem donar la importància que es mereix. Fins ara.